ya que este más en Borriana y yo soy súper puncha, vas a preguntarle a la Chen que qué le preguntarían eis a la alcaldesa. Hola, buen día. Pues mira, a vos te la primera pregunta. Uy, la amiga que fa, se amagat. Ale, fins demà. Vinga a preguntarle a vosté, bueno, a vosté y a Grupet, que aquí le preguntaría a vosté a la alcaldesa. Tenen la mar en una zona que fa un olor horrible, que ya no sabem a qui reclamar ni a qui dir-ho, i la veritat no mos pareix correcte lo que n'hi ha, però bueno. Molt bé, pues li preguntaríem a l'alcaldessa sobre la zona marítima. Sobre la zona de la Serratella. Més bé la zona de los arcos, perquè mos tenen abandonats. Què li preguntaria a l'alcaldessa? Jo, pues, que tinguera una miqueta més d'asseo en el poble, perquè el poble està amb un to de gais, per allà està asquerós. Això no és una pregunta, però... Això no és una pregunta. La pregunta és, podria estar el poble més net? Més, sí que podria estar. En zones. Jo visc així, este carrer, i n'hi ha vegades que dona estagonia. Més mal que nosaltres som és que limpiem el carrer. Com és això, que limpiem el carrer? Perquè llevem la cera, ho llevem tot, encara. Som de les d'antes. Vale, molt bé. La gent que li traem en la càmera i després de parlar me diu, no me trajes? No, sí. Sí que té que ir, té que donar la seva opinió, per favor, que a mi m'encanta. Te vinc a preguntar a tu, que què li preguntaries a l'alcaldessa? Pues no sé. Estàs tranquil·la en tot, no? Jo sí, jo vivo tranquil·la. I no tienes ninguna pregunta? Nada importante. Mira, ja tiré la vista. Hola! No, vinc a preguntar-li a vostè. Hola, vengo a preguntarle que qué le preguntaría a la alcaldesa. Yo no son de aquí, son italianos. ¿Pues usted le preguntaría algo a la alcaldesa? Ah, yo. Si por necesitar algo, pues sí que haría y le preguntaría. ¿Sí? Pero no necesite res. No, gracias a Dios. De mover, res. ¿Vos estés de así? Yo sí. ¿Y está súper contenta? La criata sí, estoy contenta. Gracias, que va a ser bien. Vale, jo crec que fins així, perquè molta gent ja m'ha contestat, He tingut molt bona sort. Les preguntes que ha necessitat l'alcaldessa, la gent ja ha fet unes preguntes. I tornaré, qui sap si la setmana que ve, d'ací un mes, no sé, perquè la gent se prepare més preguntes. Què li preguntaries tu a l'alcaldessa?